Invasió de morts vivents al barri de Gràcia. Una vintena d'estudiants de teatre maquillats com a zombis per divertir-se i homenatjar una de les sagues més exitoses del cinema de terror, REC. Els cinemes Texas han fet una marató, han passat les 4 pel·lícules en una nit i han convidat Jaume Balagueró. Penso que en un cinema com el Texas, que ha fet un any que ens dediquem a recuperar pel·lícules i que sempre volem que la gent vingui a veure alguna cosa diferent, quedava molt bé tindre-ho aquí i fer una marató amb ell. Muy buenas noches, les habla Ángela Vidal. Hoy en Mientras usted duerme vamos a acompañar... Quan l'any 2007 la primera REC es va presentar al Festival de Sitges, ningú esperava que la idea tingués un remake nord-americà ni donés per fer 3 pel·lícules més. La marató d'aquesta matinada al Texas ha estat la primera a nivell mundial dels 4 films seguits en presència del director. Nosaltres el que volíem aportar amb aquesta, diguéssim, és el temps real. La idea d'una reportera i un reporter de televisió que van gravant el que va succeint al temps que tu vas veient. No? En aquest sentit, jo crec que sí que va ser pionera, després han fet més coses, i sobretot la implicació de l'espectador dintre de la història, al ser en temps real, era absoluta. Balagueró, acompanyat dels actors Ferran Terraza i Carlos Lasarte, va explicar detalls del rodatge als seguidors que omplien la sala. Ara el realitzador presenta Samarkand com a productor i treballa en un nou projecte, Muse. En definitiva, una altra iniciativa per atreure públic d'aquest cinema de barri que va reobrir ara fa una mica més d'un any. 160.000 espectadors han passat pel Texas en aquest any, 10.000 l'últim mes. Víctor Prats, TV3, Barcelona.